Pel que fa als castellers de Caldes, la colla ha pogut mantenir-se en la categoria de gamma mitjana i alta de castells de 7. Ho ha fet, segons la mateixa revista Castells, gràcies a un solitari 3 de 7 amb agulla que han descarregat durant aquest any. La revista també explica que els escaldats han perdut volum en la gamma mitjana i no han revalidat el 4 de 7 amb agulla, que havien fet en les dues últimes campanyes. En canvi, han recuperat amb facilitat el 2 de 6. A la Festa Major de Caldes, pel Pilar, van fer 3 castells de 7.